El dijous 9 de novembre tindrà acte la xerrada de la Marató de TV3 2023 sobre la salut sexual i reproductiva. Serà la primera vegada que la Marató es dedica a aquesta temàtica, que segons els professionals de la salut engloba el conjunt de patologies que afecta més la població, en tots els aspectes de la vida i al llarg de tota la vida. Són malalties que tenen una prevalença de 3 milions de persones a Catalunya i una incidència que s'estima en 210.905 nou casos cada any. La Marató d'enguany vol posar especial atenció en les necessitats de contemplar la perspectiva de gènere en tots els àmbits de la medicina i de la recerca. Aquest acte serà gratuït i es donarà lloc a la Biblioteca Jaume Vicens Vives de Roses a les 6:30 de la tarda. Si voleu més informació, podeu trobar-ne a rosescultura.cat.